Doncs tornem, estem a dijous, però direu, home, és una mica raro, no? Estem al balcó del Mediterrani, però sí que a Cal Nòmada, avui dijous, està obrint a Torredembarra. Home, és que el dia que vam estar a Tarragona hem fet brillo i vam gravar un total de 4 programes, però a partir d'avui ja podeu estar gaudint, d'acord, d'aquest Cal Nòmada del 24 al 28 de juliol a Torredembarra, a Calbofil. I com ja és tradició, per quart programa tenim algú que ha enredat dels contactes habituals, que dona igual a franja horària, sempre dona vidilla. Marc, sí o no? Sí, mútuament, eh? Mútuament ens donem vidilla, eh? Idea loca, allà està el Marc, que també un WhatsApp a les 11 de la nit un diumenge, com jo també servidor, eh? Vens? Sí, vinc, va, som-hi. Com va estar anant l'estiu? Bé, tranquil. Tranquil? Tranquil en comparació, què? Si et pregunto per la campanya de Sant Joan o si et pregunto per una campanya de torrons, què vol dir tranquil per un pastisser? Tranquil és fer 50 pastissos al dia, no? Però, Marc, a veure, estem a 25 de juliol, d'acord? Estàs una mica enfeinat, diria, possiblement perquè tens novetats, perquè molta gent, quan torni a la rutina a partir del setembre, si va a casa teva, a Cal Velvet, se trobaran alguna novetat que impactarà molt, no? I tant. Spoiler, vull spoiler, per això t'he portat aquí. Spoiler, segur. Vale, sí, canviarem una mica el model, ens dedicarem més a lo que és la pastisseria. Obrirem un gran mercat a nivell galetes, xocolates, fins i tot obrirem una botiga a nivell peninsular online, on més gent i amb més producte pugui gaudir de lo nostre, que és la pastisseria. I la gent que habitualment va buscar braços de nata o cheesecakes o altres productes, sobretot veurà que físicament l'espai haurà canviat, no? I tant, renovem tot l'espai, li donem un toc més de qualitat i que la gent se senti més còmoda i que el producte que elaborem brilli més en el nostre local. I les vacances quan les tens previstes? Què és això? Ara, aquí, però disfruta molt de les vacances, vas dosificant-les durant l'any, això sí, i un gran aficionat i que t'encanten els parcs temàtics. Sí, un dia tenim un viatge pendent a algun parc temàtic. Però fem una cosa, que has vingut, a part de fer autobombo del teu, també, perquè donis pas al programa d'avui, quart programa de Cal Nòmada, tot a teva la càmera. No facis això. Bueno, vinga, ja està, és de sucre, el Marc, és de sucre. Has vist, eh? Donem pas al quart programa. Som-hi! Doncs avui, bueno, per vosaltres, si ens esteu veient, és 25 de juliol, bueno, a Mataró ho estan petant ara mateix, són les santes, a goma així, igual que el que estem vivint avui, aquests dies, al Camp de Tarragona, amb el Nòmada Festival, i com bé sabeu, estem a Torredembarra, ja podeu estar gaudint de tota aquesta oferta de market, d'espai de kits, de concerts, però, com bé sabeu, el pal de paller d'aquest programa del Nòmada és entrevistar 16 persones que durant l'any són molt nòmades perquè no estan afincats al territori, i en aquest cas, gràcies a l'Esther, tinc la millor candidata i possiblement la més llunyana que no sabia l'Esther, que en aquest cas ets tu. Què tal estàs? Molt bé, encantada d'estar aquí. Titular. Quan no estàs a Tarragona, on estàs? Visc a Austràlia. Ja està. Oh, ja ho estic sentint. Austràlia. I això? Pues porto allí un any i mig vivint, vaig tornar a fer una setmaneta a veure la família i res, allí, pues, treballant allí, sofejant i... Molt bé, a veure, Laura, això com se gestiona? En el sentit d'anar a Irlanda, fàcil, aeroport de Reus, sí, Reus ho podem dir, a tant tots no passa res. Vull dir, Laura, d'on sorgeix aquesta idea? Vull dir, explica'm una mica els antecedents abans de trepitjar el destí. Pues vaig acabar la carrera, vaig estudiar a Lleida, a Diturisme, és el doble grau. I no volia ser ni directora d'hotel, simplement, i responsable d'una agència de viatges. Pregunto, eh? Bueno, sí, vaig començar a treballar a una empresa de Reus. Sí? No, que eren conflictes. Viatges per a ti, els nostres amics, a Busconchollo, el Rafa... Sí, correcte. Exacte, amb el Rafa Fuertes.
vaig començar allí a treballar un any i... I on estaves? En quin departament estaves? A Booking. Molt bé. Booking Agent, trucades a tope. Genial. Sí. I com portava allí un any, em agradava molt la feina, però jo sentia que tenia l'edat d'embellugar-me, viatjar... Que el Tecnopark no era suficient per tu, sí, no? Exacte. Molt bé. I llavors vaig començar a mirar idees, explorar, i primer me'n vaig anar als Estats Units. Tres mesos. A quin lloc, exactament? A Boston. A treballar en un campament de nenes, un estiu, per provar si m'agradava l'experiència. Molt bé. A casa què tal? I a casa què tal? Ho van a portar? A casa, bueno... Ho portàvem bé? Bueno... Ho vas tindre bueno, més o menys. Vaig haver de treballar una mica, perquè ara sóc filla única. Uf! Llavors, bueno, pues a casa, i amunt sóc molt familiar, d'estar amb la meva família així. Llavors, al principi, pues bueno, però sempre m'han acceptat, m'han dit, si vols el que vols estar feliç, cap endavant. Tres mesos i supercontenta a Boston. Què ens recomanes de Boston, per cert, si hem d'anar? A Boston, la Universitat de Harvard, és heavy de visitar. Sí? És heavy. Sí, literalment és... cerebritos por todos lados, i l'ambient, l'energia és fort, és molt guai la sensació d'estar allí. Genial. I alguna cosa més que ens recomanis? I la naturalesa del voltant, que uns parcs nacionals brutals, també. Molt bé. Brutal. Acabes Boston i què? Acabo Boston i ja estan allí, vaig conèixer a una noia que s'està plantejant marxar a Austràlia. I jo em vaig adonar que aquella vida la volia seguir tenint. La seguir viatjant, coneixent gent, parlant anglès, perquè un dels objectius també era millorar l'anglès, i que millor que marxar fora. Perquè acadèmies i tal, doncs no te dona el que tu necessites. Llavors, doncs ja estan allí, ja em vaig comprar el vol per tornar a casa i després estar 3 mesos a casa i tornar a marxar a Austràlia. I com vas gestionar el tema Austràlia? A través d'una acadèmia, com ho vas gestionar? Perquè el tema dels visats, com funciona? Sí, hi ha dos tipus de visats. Per la gent que ens està veient i vulgui prendre nota, també. Tant. Sí, sí. Dos tipus de visats, pots anar, si ets d'Espanya, pots anar d'estudiant o amb la Work and Holiday. La Work and Holiday és una visa que et demana uns requisits exactes, que és que tindrà menys de 30 anys, tindrà una carrera universitària i un títol d'anglès. I si tu tens això, tu pots aplicar i te donen un any de visat gratuït a Austràlia. I tu ets una australià més, pots treballar 40 hores setmanals i no et fa falta estudiar ni res. Però tu marxes sense feina i sense res, a l'aventura total. Arribes allí, t'has de buscar casa, t'has de buscar feina, nous amics, nou tot. I l'altre és amb una acadèmia, doncs, estudiar anglès, estudiar un curs, el que sigui, a la universitat, o un Erasmus, allí, el que sigui. I pues, res, jo vaig marxar amb la Work and Holiday, a l'aventura total. I res, doncs, estan als Estats Units, ja me va vindre la idea, ja ho vaig mig parlar, li vaig mig informar a la meva mare, ja m'ha mig dit, i vaig dir, mama, que quan torni 3 mesos i me'n vaig a Austràlia. Ai, Austràlia, ets a l'altra punta del món. I què tal els primers dies a Austràlia? A què fa olor? A quina ciutat és ara més, exactament? Gold Coast. Que està, no sé si sabeu on està Byron Bay, que és on viu Elsa Pataki, la famosa Elsa Pataki, el Thor, a una hora de Byron Bay. És una ciutat de mar, tota, i li diuen les Canàries d'Austràlia, bon temps tot l'any, surf tot l'any, la gent descalça pel carrer, molts mercats com aquest que tenim aquí avui, així de paradetes, de joies, de food trucks, molt ambient així. Molts nòmades o molta gent australiana? De tot. De tot. Hi ha molta gent australiana, però que viu a les capitals, a Sydney, Melbourne, i té segones residències allí, i gent que viatja. Una mica de tot. És una mica, sí, de tot. I què trobaràs a faltar? D'aquí, a la família, i al menjar, el que més. Doncs el que més és que el menjar allí és... I quan estàs aquí, què trobes a faltar d'allà? A mi la vida d'allà m'agrada molt. Els horaris, la gent, porta uns horaris totalment diferents. També com la gent tira, està molt al carrer, però no com aquí sentat a una terrassa al bar, sinó fa molt vida de pícnics als parcs, molt a la platja, molt pícnics a l'aire lliure. Molt actius. Molt actius. I molt organitzat. Molt bé. Això, que s'organitzen per gaudir, no? D'alguna manera, que no pas l'opció fàcil, que seria el millor assentar-te a una terrassa i vindre a passar. Que també ho trobava a faltar. Una estabilitat està bé, una mica de tot, saps? Que allí no, la de terrassa no s'aporta, però... Bueno, Laura, i ara què toca? Ara he tornat, ara estic aquí un temps... Meditant o negociant? Negociant. Negociant. Vols explicar-ho o tallem ja? Sí, no? Ho puc explicar. M'encanta. Estic muntant una agència de viatges, estic en projecte. Molt bé. Llavors la idea és, estic treballant, muntar l'agència de viatges per poder seguir viatjant pel món mentre treballo des d'un ordinador. Llavors l'agència ja té nom, es diu Goldie Viajes, però encara no està a la pàgina web i tot muntat. Just avui hem obert redes socials, avui he començat a publicar coses. Així m'agrada, autobombo. Laura, perfil digital, Instagram, Alan, Carmen, Llorenç, Cairons, atents. Goldie Viajes. Ah, i el nom té molt a veure amb Austràlia, perquè la idea és vindre a Austràlia, i Goldie és perquè la gent d'on està a Austràlia, que es diu Gold Coast, la gent d'Austràlia li diu la Goldie. Molt bé. I té a veure amb això.
especificada en viatges a Austràlia. Molt bé, però l'empresa estarà fincada... On estarà? Aquí, no? Aquí. Això és important, això és important, això és important. Molt bé, aquí, fem país. Ei, doncs molt bé, doncs tota la gent que us ha fet dentetes i voleu saber més, ja podeu contactar amb ella. Molts èxits, perquè no és fàcil emprendre, d'acord? I que perfils joves com els teus tinguin ganes d'emprendre i sortir de quatre parets, pues sí, de dilluns a divendres, doncs un encert, Laura, moltíssimes gràcies. Gràcies. Alguna cosa més a dir-nos o alguna... No, moltes gràcies per invitar-me i molt feliç de compartir això. Doncs molts èxits. Gràcies. Doncs nosaltres anem a disfrutar de la zona de markets i de food trucks. A veure si coneixeu aquesta gent tan propera de casa nostra. Bones, bueno, jo sóc la Núria Pinyes, sóc de Valls, de fet tenim botiga Valls, i estic amb Nomad des de fa... aquest és el tercer any que estic amb ells. Val? Vaig començar fa temps a Riudecols i ara, doncs, bueno, fins aquí a Tarragona. Aquí el que fa jo? Jo el que he fet és ajuntar les meves dues vessants artístiques. Per una banda tinc, que després veureu, el que he après a casa, la meva escola de casa, diguéssim, que és el que em van ensenyar la meva mare, la meva àvia, que és a cosir i a fer ganxet. Llavors, per altra banda, a mi m'agradava molt la fotografia, el disseny, i vaig anar a escola a estudiar, doncs això, fotografia i disseny. I aquí és on he passat la meva part, que és, la porto més a nivell de taller, com si fos un taller, però que és que cada persona que ve a la nostra parada o a la nostra botiga es pot fer la seva pròpia peça, si no, també el que podem fer és personalitzar-la al màxim. Llavors, tenim dissenys nostres o dissenys que ens han demanat de personatges així, però el que més ens agrada fer és que la persona mateixa es pugui fer el seu propi disseny. I com ho fem això? Doncs bueno, aquí tenim com un taulell on la gent que ve pot seure, els hi donem un paper on ells fan el seu propi dibuix i amb el dibuix que fan després els hi posem la seva peça com és ara aquesta. Tenim aquí alguns exemples, llavors doncs és molt bonic perquè és, no, el dibuix que ha fet una mateixa persona se l'emporta en un format on ell la pot fer servir diari. A més, això ho poden utilitzar a diari per això, perquè es pot rentar, es pot utilitzar, o sigui, cada dia, no? No hi ha problema en poder-ho rentar. Llavors, doncs, a part d'això, a part de trobar-nos aquí, ens trobeu també a Valls, en botiga, vull dir, tenim botiga al públic, que de fet aquests dies que estem a l'estiu, que estem ennomats, que dic jo sempre a l'estiu m'ennomo, segueixo els nòmads de tot aquí la província, tenim un horari més reduït, però ens podeu trobar en horari normal la resta de l'any, dels dimarts fins als dissabtes als matins. Bé, a part d'aquí el nòmad i a la botiga física a Valls, també ens podeu trobar a Instagram a El Taller de Somnis. Us esperem i que ens seguiu perquè trobareu tot el que podem fer i moltes novetats que a vegades inclús podreu anar participant. Merci. Hoy en la sección de Piamed Monegar, aprovechando que soy pediatra, daremos unos consejos para los padres, para los cuidados de los hijos ahora en verano. Empezaremos aclarando que la edad mínima para exponer a los niños al sol es a partir de los 6 meses. Entonces, teniendo en cuenta que es a partir de los 6 meses, la protección solar con cremas fotoprotectoras las tendremos que poner a niños de esta edad. Siempre intentaremos poner cremas con protección con barrera mineral o barrera física. Estas son cremas muy densas que cuesta un poquito más distribuir por toda la superficie corporal, pero es la que mejor actúa ya que repele los rayos solares. A los niños hay que ponerles, antes de ir a las playas, a las piscinas o exponerles al sol, media hora antes, y tendríamos que repetir esta acción cada 2 horas o cuando los niños salgan de las piscinas, salgan del agua, volver a repetir para que la protección sea duradera. Esto es muy importante en el verano, ya que los niños sufren mucho más de los golpes de calor, su piel es más sensible, puede quemarse más. Por eso es muy importante recalcar que pongamos estas cremas a partir de los 6 meses y hasta los 3 añitos. A partir de estas podemos utilizar alguna otra barrera más química o mixta. Otra cosa muy muy importante en el verano para el cuidado de los niños es, además de las cremas, proteger con gorros, con gafas de sol para niños que estén certificadas para el uso para ellos, y camisetas que nos protejan de los rayos ultravioletas. Es importante también, además de la protección con cremas y con la ropa,
tener en cuenta el horario en los cuales vamos a exponer a los niños al sol. Se recomienda antes de las 11 de la mañana y después de las 5 de la tarde. Entre ese horario intentamos no ir a las playas, piscinas con los niños, con adultos tampoco, pero como en este caso hablamos de los niños, los rayos ultravioletas en este momento son cuando caen de forma perpendicular y más lesiones podríamos tener a nivel de piel a esta edad y cuando sean mayores. Además de lo que es protección, ya sea con cremas, fotoprotectoras y con ropa, y sabiendo el horario en el cual tenemos que exponer a los niños, una cosa muy importante es la alimentación y la hidratación de los niños. Es muy importante que beban muchos líquidos, ya que en esta época del año los niños pasan mucho tiempo al aire libre, juegan mucho, sudan, entonces es importante ofrecerles bastante cantidad de agua, no bebidas azucaradas, y que la alimentación sea en base a muchas frutas, alimentos frescos y naturales. También no tenemos que olvidarnos de que en esta época del año siguen existiendo muchas patologías, catarros víricos, gastroenteritis, picaduras de insectos, otitis, conjuntivitis. Todo esto lo tenemos que tener en cuenta. Por lo tanto, en época de verano no nos tenemos que olvidar de las visitas con el pediatra, las visitas rutinarias y ante cualquier situación de este tipo también consultar, ya que en el verano seguimos trabajando como siempre sin ningún tipo de problema. Y aprovechando que aquí en Hospital Viamet tenemos el servicio de pediatría tanto de consultas externas como de urgencias, podéis acudir cuando lo necesitéis. Muchas gracias. Veus? Sempre aquesta franja horària, sempre ens passa el mateix. Me quedo sec i encara que treballéssim, fóssim VIPs, hem de fer cua. Sí. Com a la pastisseria, que també s'acumulen cues, no? Encara que potències que la gent faci comandes per WhatsApp, per internet, encara així s'acumulen cues, no? Sempre, una miqueta. Bueno, Marc, aprofitant que ets un expert en postres, ara nosaltres farem un mos i començarem a gravar la gent del públic nòmad, d'acord, abans que comencin els concerts, i els hi preguntarem un menú fantàstic, un menú idíl·lic, sí, per gaudir amb família, amb amics, aquest estiu. Primer, vale, segon i postres. No et quedis només amb els postres, d'acord? Vale, vinga, te llanço un repte. Què faríem de primer? Jo de primer m'agafaria una amanida caprese. Una bona mozzarella, una burrata fins i tot, no? Un bon tomàquet. I de segon un crep, que sigui fàcil, però donant-li el toc italià també de... Com se diu ara? Aquesta... panceta fumada, que se li fica el guanciale, una mica de guanciale amb escamorza, que és un formatge fumat, m'encantaria. De postre... Postre, a veure què diu, vinga. De postre sempre em tiro, no?, a lo més dolç i a fresquet, que és llimones, iogurts, mangos, fruites, tropicals. Ostres, on se fiqui un bon crep de xocolata també... A veure, això d'on surt, aquest got? D'on és aquest got? De Bèlgica, d'un parc temàtic de Bèlgica. Espera, vaig a buscar un got jo. Vés explicant com és aquest parc temàtic. Pues aquest parc temàtic és de Bèlgica, un Walibi, que n'hi ha uns quants. Van fer a l'agost i, bueno, me toca... Què? Vés explicant. He pujat a més de 350 muntanyes russes diferents, uns 70 parques i vaig col·leccionant gots. Tot el dia treballant, ho sabia clar, no? Tot el dia treballant. Bueno, ja està. Al més te'n vas d'aquest nòmad amb un got gratuït. Marc, moltíssimes gràcies per apropar-te de Corte i copresentar amb nosaltres i per deixar-te liar durant l'any en nom de TAC12. Me'l quedo buit. Sí. Si no, aquí no es fan els duros. Què t'ha d'explicar? El Vall Aplana. Que vagi bé. Bon cap de setmana a tots i a totes. M'encanta que es faci de nit i encara més ara en aquest plànol amb els meus bessons perquè són coneguts a Tarragona, perquè estan molt ben treballats. I ara ja és el moment de començar aquesta secció de nòmad. Bueno, amb 10 anys menys seria més divertida, però bueno, ens fem grans, però encara així l'esprit jove mai se perd. I començarem ara, i a partir de tots els propers programes, fer petits reportatges i anar preguntant a la gent del nòmad, no?, al públic assistent, residents locals, doncs, diverses preguntes ràndoms de l'estiu. I en aquest cas, al quart programa ens toca preguntar, ja començarem la ronda, però justament, Tarragona és petita, i ens hem trobat a la Mònica García. Mònica, què tal? Hola, bona nit. Comencem reportatge i el propòsit d'avui era preguntar a la gent quin primer plat, segon plat i postre és el millor o el que cadascú el treballa més a casa seva. Què? Home, te va? Sí, sí.
coincidència, eh? Tot el demés espectadors està guionitzat, com sempre. Però aquest momentazo... No... Sí, no? M'ha enganxat, m'ha enganxat. Tal qual. Totalment. Vinga, doncs som-hi. Primer plat. Mònica, que no pot faltar? Una amanida ben fresqueta. Baixa-la, aquesta amanida. Amb tonyina, sense tonyina... A mi m'agrada una amanida que faig amb pinyons, amb salmó... Pressuposal, aquí hi ha pressuposal, eh? Aquí hi ha pressuposal. Salmó i pinyons. Pinyons, salmó, pinyons i mango. Espectacular. Comencem bé. Segon. De segon què fem? Car o peix? Peix, de Tarragona, peix. Uns musclets al vapor, uns seitonets, algo a la planxa... Me l'estàs colant una altra vegada, Mònica. Perquè està fent promo, que ara, tots els divendres i dissabtes, el cocinero fiel està al mercat cuinant de forma gratuïta. Sí, veus. És que passem massa temps junts, Mònica, Perfecte, doncs això, divendres i dissabte al Mercat Central, de 12 a 3, 3 i mitja. De 3 podeu degustar tot el peix que tenim aquí directe de llotja. 14, tothom, eh? 14 referències. 14 referències a Tarragona. Molt bé. I de postre què fem? Una crema catalana. La fas tu o són polvos? La faig jo. Sí, clar, home. No sabia aquesta secció. No sabia aquesta secció, ara m'he quedat a quadros. Bueno, Mònica, doncs... I cremadeta. Amb molt de sucre, no? Molt de sucre. Ei, doncs molt bona pinta. Continuem preguntant a la gent del Nòmad. Què? Quin menú seria el seu idíl·lic? Vinga, gràcies, Mònica. Fins ara. Adéu. Després de la Mònica, ens hem trobat aquesta família. Avui crec que sopeu fora de casa, m'he donat la sensació. Sí. Però habitualment qui cuina a casa? Ella o jo. Ah, molt bé, repartit. Sí. Doncs justament estem preguntant a la gent quin és el plat. Un primer plat, segon i postre, que estiuenc, que es cuini a casa vostra habitualment. Què? Per quin primer plat comencem? Qui li ve de gust? El primer plat, per exemple, amanida de pasta. Quin tipus de pasta? Baixem-ho. Amb espaguetis, espirales... No, espirales o llacets. Els llacets també. Acompanyats amb què? Amb quins... Pues la fem amb panís, amb... Olives. Tonyina... Una miqueta de... Lo que trobem a la nevera. Molt bé, perfecte. Tenim primer. I de segon? De segon! A veure, la que no cuine, què esperes tu de segon? Amb això de primer. Tic-tac, tic-tac, tic-tac. Les mandonguilles. Tant te compliques a l'estiu? Sí que ho faig, sí. Mira, avui he fet just... Avui he fet unes mandonguilles amb fesols, o sigui que... O sigui, plat de pasta amb mandonguilles de carde... Sí, de vedella. Postre? Tiramisu. Què fem, el comprem o el fem? Les dues. Hem fet les dues. A qui se li dona bé el tiramisú? A mon pare. Genial, doncs ja tenim un menú. Pasta, mandonguilles i tiramisú. Voleu canviar-lo? No, ja està. Sí, però bueno. O alguna de pollastre, si no, en lloc de les mandonguilles. I com el fem, el pollastre? O a l'as, o rebussat. Rebussat. A la planxa, vinga, que és més sa. Una miqueta a la planxa. I avui aquí què teniu ganes de tastar, el Nòmad? Bueno, no sé, hem vist la pizza, hem vist la... Hamburguesa... Qualsevol cosa d'aquesta. Ara mirarem. Perfecte, anem a buscar aquest menú idíl·lic d'estiu. Som-hi! Ei, mireu quina bona pinta, aquestes hamburgueses. Noemí, de quina food truck és? Home, d'aquesta d'aquí al costat, que no sé com es diu, però feien una bona pinta. Semblaven argentins. Ei, fem una cosa, pregunta ràpida. Primer plat, segon plat i terç i postre, que no pot faltar i que sigui una especialitat o que et vingui a tu molt de gust quan cuinar, quan venen convidats a casa. Doncs de primer plat faria una amanideta fresqueta d'arròs amb tot de verduretes i fruits de temporada. De segon plat faria un tataki de tonyina acompanyat de guacamole. I de tercer plat, un geladet que podria ser de maracuyà, per exemple, amb maduixetes. Els gelats els fas tu o els compres? Home, els gelats fets naturals em surten molt bons. Home, doncs, Noemí, prenc nota. D'on vens, Noemí? Nosaltres venim de Barcelona. Estiuejant pel Camp de Tarragona? Doncs no, som dos mestres que cada any havíem treballat molts anys juntes a l'escola i cada any, com que tenim fills i no ens podem trobar gaire, fem una sortideta d'un parell de dies i ens prenem aquest KitKat per estar juntes, per parlar, posar-nos al dia i gaudir una miqueta de l'estiu. Doncs moltíssimes gràcies i bon profit, d'acord? Fins ara, Noemí. I per vosaltres, quin és el vostre menú idíl·lic d'estiu? Us animem que entreu a les xarxes socials de TAC12 i que ens diguésseu el vostre primer, segon i postre. I amb totes les respostes, sortejarem alguna cosa. Us sembla? Doncs som-hi. Ens veiem en els propers Nòmads aquí, a TAC12.